un poquito escatológico, pero es en lo que estamos. A mí me gusta contar chistes sin decir tacos. Chistes picantes, sin decir tacos. Ahora, como está lo de a la valenciana, mira, sin tacos. Un payo que se va a un burdel o lupanar, sin tacos, y pregunta por una meretriz. I sale la meretriz i diu, ¿vostè què quiere? Diu, jo volia fer-ho. Diu, però fer-ho com? Diu, a la valenciana. Diu, sí, això com és? Diu, mira, ho fem ara i te pague quan cobra la taronja. Sí. ¿Esto os gusta? Para el año que viene, ¿queréis que me prepare cosas picantitas? No, hombre. Decidme la verdad. Al año que viene supongo que me convidarán otra vez porque, como soy barato. Pero, sí. Bodas, bautizos, comuniones, despedidas de soltero. Anem a fer si n'hi ha alguna altra cançoneta, n'hi ha alguna per ahí. Una que no es coneguda. Y después, si el tiempo lo permite, y con permiso de la autoridad, n'hi ha autoridad per así, ja farem lo que puguem. Esto es el anuncio. La versión íntegra y original es la que vais a escuchar ahora con esta maravillosa banda, en la cual quiero que prestéis mucha atención a todo, pero sobre todo a la escena en que bajan los pajaritos a comerse el arrocito que se me ha caído, mientras iba de casa al horno, se me ha caído. Y entonces está ahí Marisa, la filla de Eduardo, que fa el pardalet tenedor. Un fuerte aplauso para Marisa y para todos sus compañeros. Ahí está la filla de Eduardo. A Eduardo lo voy a proponer para que le pongan la medalla al mérito, pero que la pensen en la bragueta, collons, sí, pero la chica tan bonita que a mí. Fes la cassola, més fàcil no pot ser. Preparem l'arròs al forn, que jo t'ensenyaré. Decorat en gràcia tots els ingredients i ja està damunt la taula rostit i doraet. Arròs al forn, els alls, la botifarra i els cigrons, costelles, quereïlles, hi ha de tot. Tomata, cansalà i el nostre arròs. Que bo que està l'arròs al forn. A dinar i bon profit, tots arròs al forn. Els alls, la botifarra i els cigrons. Costelles, quereïlles, hi ha de tot. Tomata, cansalà i el nostre arròs. Que bo que està l'arròs al forn. A dinar i bon profit. Ara cantareu, ara. Tots en la cullera rasquem el rostidet que ja pegat a les vores pareix de caramel. S'ha quedat ben neta la cassola de fang i acabem la cançoneta que està entrant-mos la fam. Els pardalets, arròs al forn, els alls, la botifarra i els cigrons, costelles, quereïlles, hi ha de tot, tomata, cansalà i el nostre arròs. Que bo que està l'arròs al forn, a dinar i bon profit. Valencians en peu al sense. Arròs al forn, tomata, cansalà i el nostre arròs. Que bo que està
l'arròs al forn, a dinar i bon. Molt bé! Arròs al forn, els salts, la botifarra i els cigrons. Costelles, caraïlles, hi ha de tot. Tomata, gansalà i el nostre arròs. Que bo que està l'arròs al forn. A dinar i bon profit. Moltes gràcies, amics. Gràcies per esta acollida tan bonica a esta gran banda que és la vostra, si és la d'Oliva. Més fort encara. Aplaudiu més fort. Teniu la millor banda d'Espanya. Viva Espanya, ja. Ja. Ai, Saúl, Saulet, quina sort que tens, ja. Escolta, jo volia... Els xics estan tocant i no s'entenen de lo que jo cante. Anem a repetir l'actuació des del principi. No. Vaig a dedicar-vos una picanteta. No és el meu estil, No és el meu estil. Però vaig a fer-la, va, què? Que avui estem el dia 5. No, esto no me lo grabéis, no. Bueno, va a grabarlo si queréis, va. Es interactiva, tenéis que ayudarme todos, Venga, a ver si la sabéis. ¿Lo sabéis? ¿De dónde vienes, mujer? Vengo de la procesión. ¿Y esas manchas de qué son? Estas manchas son de cera. Anda y vete de mi vera, si no quieres que te eche. Que esas manchas no son cera, esas manchas son de Coca-Cola. Todos, Coca-Cola. Coca-Cola de mi corazón. Coca-Cola de mi corazón. Si algún día Coca-Cola no pudiera correr, creas que ya no te quiero, es que no te lo pude creer. Gràcies, amics. Jo me'n vaig ara, hi ha un senyor que ha portat una col, el senyor de la col, una coliflor, perquè diu que si quan acabem podem fer-se fotocol. Sí, home, sí, així, mira, ahí en esa porteta el que vulgui fer-se fotocol en mi, vingueu-vos la fem. Bonicos, un plaer estar en tots vosaltres, mestre Saúl, senyor president, on està el senyor Escrivà, que no l'he vist, el molt xiquet, on està el molt xiquet? Sí, que la dona molt bé per la televisió, el president de la banda, tots els amics i tot el públic d'Oliva, que és el més gran, el més ben parit d'Espanya. Viva Espanya, ja! Ay, madre. Es que me hago mayor, Bueno, así damos tiempo para que mañana podéis ir a misa y todo si queréis, Hala.